Els que estem aquí, no? Doncs, bueno, moltes gràcies per venir, en tot cas, en aquest fantàstic dia que ens han posat. I que estem tots així, ja no tant, no? Bé, el Xavi, el llibre, bueno, el Xavi ja el coneix, per tant, tampoc perdré massa temps, i és una d'aquelles persones força ben conegudes. Tenim de la colla de Xavi, també, que ja ho veu en llibertat, que doncs, també és un dels centres, ell i sus xaquetes, suposo que ens ho explicaràs algun dia, sobre el Xavi, també, misteris. I aleshores, bé, el llibre, a l'entrada és, hòstia, ha fet un llibre, algun econòmic teu, no? Coses content. Quan et diu que són 542 pàgines, jo crec que la foto de vacances, allò, tot jo no sé què veus, senyor. I no, al final, el que acabes una miqueta plantejant-te és el contrari. I llàstima que només has fet 542 pàgines perquè la veritat és que vas tirant i vas tirant i tant i t'engresques. I jo m'imaginava una miqueta el llibre com el Xavi fent classes als seus alumnes i tant com és ell també quan ens explica qualsevol cosa, no? Barrejant una vida quotidiana que sembla una aventura, una pel·lícula o un acudí i que no t'has adonat i t'ha ficat pel mig una definició del trotskisme i la comparació entre el pensament estalinista o les actuacions estalinistes sense que t'hagi fet cap mena de pamfletada ni de discurs i tal, i en canvi ho ha explicat, no? I això doncs fa boig. També fa boig que veus que entremig de tot això, d'aquesta pel·lícula, d'aquestes aventis, hi ha un fotiment de dades, de dates, de cites que acrediten que a sobre s'ho ha treballat, que li ha dedicat hores i que el període aquest d'estiu, que els mestres no fan res, li ha dedicat força feina a fer coses, no? I a fer això. L'altra cosa curiosa del llibre és, vaig a mirar perquè no em falla la memòria, però és exactament el meu fort, però bueno, és que, clar, el Josep Maria Navarro li fa la introducció, però el fa el 2013. El llibre surt 8 anys després. I el d'entrada també dius, o el Josep Maria va a poc a cop, no és un parlament de l'Oeste, o que m'he pensat, s'ho ha remirat això 50.000 vegades abans de donar o les dues coses a tot pot ser, no? Però s'agraeix també, és una introducció per hora curt i tal, molt bé. El que faci que fa explica cap problema i després van sortir. I es poden treure força notes d'això que deien, de com t'està explicant una pel·lícula, està explicant una batalla de les banderes negres anarquistes enmig de l'11 de setembre i el que passa, corrents davant de la policia, això feia molta gràcia també, perquè imagina'm el Xavi corrents. I que no hauria més... Sí, segur, ben segur, però perquè sí, perquè sí. Posaria uns campinats, però no, tampoc, allò no sé, corredors. Però està força bé, surt allà i no creus, t'ho fa plantejar de forma molt creïble i si no t'imagines perfectament com eren les escenes i els partits, no? I ja per acabar he triat un paràgraf molt curtet, especial perquè és curtet, no perquè sigui el millor ni l'únic, tenia 10 o 15 seleccionats aquí per exemplificar això, però bueno, només faré aquest, que parla de la legalització de la CNT al 6 de maig del 77, no? I la cita textual del llibre era: per als anarcosindicalistes, això no és cap notícia a celebrar. Consideraven que els il·legals eren els franquistes i que davant del poble la nostra organització sempre havia estat legal. En si, això, que a més acaba sent una mica de divertit dintre del context, ja denota. El que s'ha fotut aquí ja, i ens l'ha col·locat amb els anarcos, passa, o no venen els con nosaltres, els franquistes són els il·legals. Vull dir, hi ha tot un fotiment de coses per aquí. I clar, com ha anat a ser per aquests regalits? És igual. El que ho volíem nosaltres, els confederats, els CDT, no és això. És part de tot un discurs que està dintre d'aquest llibre i tot ell reflecteix bastant com el moviment llibertari es movia en aquesta posició. Clar, efectivament, aquesta idea nostra, sense definir, sense un llibre de doctrina, sense un manual perquè no el volem, és el que és realment la legalitat de la nostra vida quotidiana. I bé, doncs amb aquestes pàgines el Xavi el que ens fa és això, explicar a través de les seves vivències personals i tal, com tot un grapat de persones i col·legues.
directius d'aquella Barcelona durant aquests anys s'enfrontaven al desenvolupament, a l'imprevist, a les coses que succeïen i a les que ens imposaven. Doncs des d'un plantejament de bé, si no vols dir-ho, nosaltres confrontarem perquè la nostra idea és crear i crear i crear sense un model definit i buscar també un camí de ser tots una mica feliços i possiblement visquem una vida la més plenitud possible. No? I bé, amb això si ja m'acabo, us deixo a la seva veu. Quan vaig presentant el llibre aquest a diferents llocs i no em surt cap presentació d'una altra. A vegades, només per l'ambient, ja ho enfoco cap una altra o un cop cap una altra, també pel tipus de lloc, però la veritat és que el llibre és que no et permet una presentació fàcil. Si voleu una síntesi de la transició, agafeu-vos el llibre del Ferrara. Però si la coneixeu, la transició llibertària, és un llibre que ell, pam, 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 amb moltes menys pàgines, ens fa una fotografia des d'una perspectiva clàssica d'historiador, perfecta. I ara, jo sempre em desmereixo a mi mateix i no està bé, però jo li dic el Frankenstein. I li dic Frankenstein, i clar, i la gent diu, ja, Frankenstein, quina merda. No, no, és que Frankenstein és molt important. I darrere del llibre del Frankenstein, de la Mary Shelley, hi ha molta història. I aquest darrere d'aquest Frankenstein hi ha molta història també. I aquesta molta història és també amb les peces que està fent. O sigui, aquí he agafat tot tipus de peces. Jo estic fent la Bíblia i em cartejo amb Josep Maria Navarro i conservo, com diu el síndrome de Diògenes, conservo les seves cartes. I llavors veig aquí hi ha una part del que surt, que són valoracions del que estaven fent els 39, fetes al 81 a través d'una carta d'un amic. No? Hi ha trossos de memòria de l'àvia, hi ha 40 entrevistes a companys, hi ha molta bibliografia. Hi ha un company que a vegades m'ha fet la presentació que diu que aquest llibre és una font de fonts. I sí que ho és. El problema és tant quan vols posar moltes fonts és com les combines. I de fet, aquí hi ha molts fils. Avui vinc molt clar, havia pensat quan començava d'una altra banda, però he tingut un problema amb la sanitat pública i amb ma mare i tal, i vinc aquí escalfat. No? I vinc escalfat amb això i penso, bueno, és que no anem a parlar de història, no té el sentit. La nostàlgia de la nostra història té sentit sempre, perquè som nosaltres i els nostres eventis i tal, i és el que hem viscut i que ens volen amagar i ens tapen. Fixeu-vos, encara no podem reivindicar el 19 de juliol del 36, els morts del 39, la resistència llibertària dels anys 40, tot això està tapat, però és que també ens han matat la transició. Tampoc vam existir. I això fa... Però el tema aquest, que és potser el nucli del llibre, poder treure tot això, també xoca que no n'hi ha prou amb això. És que hi ha un règim que és el règim del 78. I estem ara. I aquí parla d'una de les característiques principals del règim que s'estableix a la transició, que és la corrupció. La corrupció política, econòmica, tot un entramat corrupte. Què és el que passa? És quan veu una persona que està malalta. Oi, tinc febre. Oi, tinc febre. La notícia és, oi, no em trobo bé, no m'ha sentat bé i tal. I no, no, aquella persona s'està morint d'una malaltia terminal i té una malaltia que se l'està menjant cada dia. Però el problema no és el que té cada dia, el problema és la malaltia. I el problema de la corrupció en aquest país no és un problema de que avui l'Almeida aquell s'ha quedat no sé què, o el germà de la Ayuso, tal, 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 sinó que la restauració borbònica, perquè ells li diuen la llegada de la democràcia, però jo crec que hauríem de parlar de restauració borbònica en aquest país, bàsicament és l'entronitzar un sistema de corrupció. Un sistema de corrupció que agafa ja la corrupció franquista i se li afegeix la corrupció dels trepes, de les classes mitjanes, modernos i tal, que s'hi apunten. I llavors veiem com totes aquestes èlits franquistes segueixen manant. És que és molt curiós per poder veure també el genocidi franquista. Fins i tot parlant des del sector dels demòcrates, no? Que parlen sempre de que els franquistes eren dolents, el que ens han fet, però mai parlen de qui era la resistència contra el franquisme. I per què no en parlen? Perquè molts d'ells venen de famílies franquistes. I t'agafes des del Pere Aragonès al senyor Puigdemont, vas buscant a molts de les èlites d'aquest país
i veus que són aquelles famílies que en un moment donat van ser franquistes, en un altre moment seran nacionalistes, en un altre moment si fa falta seran anarquistes, però el que han fet ha sigut manegar per estar-ho. I que el fonament d'aquest sistema seria això, la corrupció, l'anarquisme, l'enxufisme, el jo caig de lo mío, jo t'ajudo a tu. L'altre fil és el de la repressió. S'ha mort Guillermo, s'ha mort sense que jutgessin. I a més el cabron, es mora junt amb el Chato Galante, a pocs dies de diferència, i s'ha mort amb medalles i entrant a comissaries de policia. Es morirà Martín Lira i s'escaparà. Però clar, aquí hi ha el meu capítol, que és que aquí hi ha la paciència, jo crec que els capítols finals són els més bons. Hi ha un capítol que es dedica a la repressió contra el moviment llibertari i parlo, ara no me'n recordaré el nom, però un dels policies que està al front de la brigada antianarquista i organitza l'atemptat al casa seva. Surt el nom i resulta que aquest mateix senyor, anys després, és detingut i condemnat per ser membre del GAL, dirigent del GAL, i està vinculat al secuestro de Segundo Marín. O sigui, que hi ha un fil que va de la policia franquista, dels torturadors franquistes, fins avui en dia, fins l'1 d'octubre. Clar, a veure, l'1 d'octubre, cada un pot pensar per aquí, però l'animalada que va fer aquella policia, aquell dia, per entendre-ho, s'ha d'entendre que és que el sistema judicial espanyol, el sistema policial espanyol, tot això segueix mamant del franquisme i ningú l'ha de voler. Per tant, això era un llibre d'història? Sí, és un llibre que parla de la vida. I parla d'una, com si diguéssim, els problemes que tenim. Jo, quan feia de profe, els explicaven als nens, quan teníem problemes, havíem de veure els nusos que hi havia. Llavors, agafar tots els problemes de cop era impossible, el problema ens guanyava. Havíem d'anar desfent nusos. El problema que tenim ara, el creixement de l'extrema dreta, el neoliberalisme, que l'escola pública a Catalunya sigui una anomalia a tota Europa, perquè és el pes de l'escola privada i religiosa no es pot entendre a Europa. Així que s'entén si venim d'entre mi, si venim d'una derrota militar, que no només es va acabar el 39, sinó que va durar fins la transició. I que a la transició el que va passar és que part dels sectors que teòricament estaven a l'altra banda es van fer amiguets. Què fa Pedro Sánchez deixant els saharauis espanyols? No és el fet, és el que hi ha darrere d'ideologia, el que representa. És aquest fil, aquest nus que no et desfet i que per desfer-ho, clar, quan parles amb els anarquistes et diuen que ets un traïdor, un reformista o no sé què, algun d'ells, però és el tema de la monarquia. O sigui, en el seu moment havien de fer un discurs molt clar contra la monarquia, perquè la monarquia és el nus al voltant d'on s'ajunta tota aquesta corrupció, tots aquests poders fàctics que es converteixen en un nus que s'afegeixen a tots els altres del capitalisme, però que ens tira cap a l'altre. Aquest seria una primera tesis que està aquí en línia. Però hem de trobar això al quadrat. Per exemple, el tema de la repressió, es parla de 500 morts durant la transició. Clar, és molt fort que es parli d'una transició pacífica, d'una transició ideal. Se murió Franco, pusimos al rey, el Adolfo Suárez, y vino y nos trajo la democracia. Hòstia, què va passar a mi? Que vaig estar un any de baixa, que no van ser els vacances, vaig estar un any de baixa pel fort. I llavors, i portava aquesta emprenyada, perquè, què coi? Com que vino y nos trajo la democracia? I aquí a totes ja se t'ajunten tots aquests records compartits amb molta altra gent. D'haver passat canutes, d'haver passat molt de por, d'haver caigut molt també, però d'haver vist moltes animalades, perquè no eren els 500 morts, són els centenars, potser milers i milers, que passen les 72 hores per comissaria, que són les 72 hores de tortura. I clar, dins del franquisme va morir matant,
I sí, hi ha les morts del Chiqui, del cinquè que hi ha fusellat, hi ha el Puigcerdà. Sí, però també va morir torturant a nens de 16 anys. I això és una conclusió que aquí del llibre no, no l'he posat perquè l'he vist. O sigui, aquí he recuperat històries. Però després de segon venir pensant, és que clar, és que estava passant això, perquè penseu que hi havia els jaios que havien viscut a la República, que quan mor a Franco són molt grans. Generacions que fins als 50 aguanten molt, i com a àmbit llibertari. Però després hi ha tot un buit, i les noves generacions són molt joves. O sigui, la gent que s'incorpora a final del franquisme, a la lluita anticapitalista, és gent molt jove. I al final de tot del franquisme hi ha tota una onada de gent que està fent un batxillerat. Bueno, sí, algú després, però què és batxillerat encara, eh? Que tenim 15, 16, 17 anys. I aquesta gent són els, el grueso de moltes de les manifestacions. I són els que acaben passant per comissaria, que són torturats per un menors, que els treuen cigarretes, els donen cops de cas, i aquí doncs, em recullo doncs, des de Gràcia, perquè el llibre està fet, això que ho vaig explicar, està fet des d'un punt de vista, en comptes de posar-me des de dalt i veig el món, em poso en un raconet, des de baix. Està més fort, eh? Bé, doncs, us deia això, que aquí hi ha el recull de moltes memòries, perquè ja us deia, estava jo molt malaltó i la gent em venia a veure, els amics, amigues, i em posava cara de pena. Mirava i Xavi, què tal, com estàs? I aquell somriure que tu veies que estàvem pensant, hòstia, potser no el volia més i tal. I jo deia, això no. Llavors em vaig posar a escriure un llibre i vaig canviar. Els convidava perquè jo els entrevistava. I llavors ja no eren ells que jo els hi feia pena i em venien a veure, sinó que em venien a veure perquè jo els hi feia una entrevista i aquest paper no acabava més. Bé, estava molt de futur, però... I llavors això a mi em va donar molta vida a nivell personal, perquè tot és vida. Clar, fas el llibre per guanyar diners, que no és el cas, o fas el llibre perquè ho passes bé i perquè és la teva vida, no? I es va convertir en la meva vida i la vida de tota una colla de gent. I vaig flipar molt amb això, perquè em vaig trobar molta gent que semblava que estaven esperant que algú els hi preguntés. O sigui, gent que havia viscut la transició i que el seu havia quedat tapat. Per exemple, el Daniel Serra, per exemple, el sindicat, el Gavi s'ho va passar a mi, va passar amb materials. I jo descobrint, clar, havíem coincidit amb coses junts, però descobrint el que passava a la Maresma i al Besòs, que no en tenia ni idea, i ell explicant-m'ho i comparant les dinàmiques a barris, perquè a vegades es parla d'anticapitalisme, tots som anticapitalistes, o els anarquistes, tots som anarquistes, i sembla que poses l'etiqueta i ja està. Però no és el mateix a Gràcia que a Besòs. Entre altres coses, perquè a Gràcia, o a Sants, per exemple, o a Pobla-sec, hi havia un rerefons, un substracte, que a la transició va sortir. En canvi, hi havia barris, a Nou Barris, per exemple, que el substracte no hi era, que era una població que havia arribat nova i que es va inventar i que potser feien coses molt més anarquistes que els de la tradició anarquista, però no ho feien en nom d'aquesta tradició. O sigui, aquí, aquestes barreges de coses que intenten tot el llibre això, trencar les esglésies, trencar, sortir del mar de la ideologia. I a més, he patit. M'agrada molt, per exemple, citar el Gerard Jacques. Gerard Jacques, no sé si el coneixeu, però va ser secretari de la CNT l'any 75, d'un de les CNTs, i va ser coordinador de la FAI l'any 76, i a més em va donar classe. Llavors jo tenia l'estereotip dels faistes, i de fet ben conegut, o gent que parlava en nom de la FAI, que eren persones bastant intractables. O sigui, i el Gerard va ser porfer meu i va ser qui va fer veure. I això em fa que les coses les veiem des de... jo estava contentíssim que havia de trobar la ideologia anarquista. Tenia mi ideologia per interpretar el món. I, ostres, em ve un profe nou de filosofia que acaba de sortir de la presó per rebre un profe de la FAI.
I jo vaig al profe, ei, que jo sóc... I el tio, però on vas amb això? Diu, què dius ideologia anarquista? Diu, l'anarquisme no és una ideologia. Les ideologies ens impedeixen veure les coses per com són. Ens hem de lliurar de les ideologies per poder interpretar la realitat. Això m'ho va ensenyar un senyor de la FARC. Amb això hi jugo molt, en el llibre, a l'hora de trencar estereotips, intentar veure doncs, que les coses eren molt més polièdriques. No? Hi ha una cosa que aquí no explico, però l'explicaré ara. Estàvem a Madrid i era per al Congrés d'Unificació de les CNTs. Ho permeteu, ho explico? Any 84. I jo vaig anar com a representant de la Teneu Llibertari de Gràcia amb una salutació pel Congrés. I llavors, a Madrid, jo tenia dos amics. L'Eladio Villanueva, suposo que sabeu qui és, i el Paco. Paco era de la CNT. Llavors, jo anava a dormir a casa del Paco. Però el Paco estava amb els que estaven hostiant, els que anàvem al Congrés. O sigui, jo ja vaig baixar a l'autocar i no sé quanta gent, quantes banderes negres, i hi havia una gent que estava allà pegant i tal. I llavors amb el Paco quedàvem d'amagat. Ell estava en la línia d'ataque, però llavors quedàvem després. I quan ens trobàvem amb amics del Paco, el Paco ens deia, este es el Xavi, de Barcelona. Ah, que és de... No, no, este es de los otros. Però, i nos lo traes aquí, què passa? Ja animo. Bé, total que vam quedar un dia amb l'Eladio Villanueva i el Paco, a sopar. I el Paco va començar a explicar, ja no era el 84, això era més endavant, era quan l'1 de les sigles, i el Paco comença a explicar que quan el juicio de les sigles, ellos assaltaron los de la CNT, los de la CGT, que estaven ahí con una pancarta, y que ellos iban con una gaita y asaltaron, y todos se fueron corriendo y se quedó solo uno aguantando la pancarta. Y el Eladio Villanueva le dijo, este era yo. Y bueno, a partir d'aquí, clar, va haver un moment que dic, aquests acaben hòsties. Vam acabar amiguetes perquè en el fons, que el Paco i el Eladio eren són anarcos, que venien de tradicions diferents, que havien tingut amics diferents, però que representaven una mateixa, un rerefons molt semblant, amb realitats molt diferents. I això en el llibre hi jugo molt. Per exemple, gairebé no parlo del debat sobre eleccions sindicals. Sí que hi ha un company del camp d'Ingressor que treballava en una fàbrica i que explica la seva experiència dins de la fàbrica i com, per no anar a eleccions sindicals, se li van posar a la secció sindical. Això sí que surt. Aquesta és una entrevista a Joan Caparrós que val molt la pena. Perquè ell comença a tirar en pedra les famílies a la del 51. O sigui, que, va, llavors, doncs tots aquests fils els vaig recollint de tot aquest magma que hi havia als anys 70. A veure què en queda. Va. Els primers capítols del llibre parlen d'això. Parlen de les organitzacions llibertàries que sorgeixen noves als anys 70, principis dels 70, de Negro y Rojo, d'Estudiantes Libertarios, parlen de... com es diu l'altre? Bueno, després, diferents col·lectius, lligats al que seria el del Mil, la Olla, tot això, grupuscles, l'aparició de l'antipsiquiatria, l'ecologia social, tot vinculat al món llibertari, a petits grupets desvinculats que estaven per allà. I com també, tota una colla de joves ens incorporem a això. I aquests joves estaven lluny d'això de les esglésies. Pues, a dins del grup d'amics, hi havia alguns que eren comunistes, altres eren anarquistes, que anaven d'excursió junts, es barallaven per veure qui lligava i qui no, amb les noies i no sé què. I no, no sé, no hi havia aquesta barrera, l'anarquista, el comunista i tal, sinó que era, tots eren antifranquistes, tots anàvem a les mans junts, tots en traien i després sortien aquestes altres coses. I fins i tot la gent canviava d'una organització a una altra. I llavors va arribar un moment ostres, sembla que hi hagi una onada, tot de gent que se'n va d'organitzacions marxistes cap a l'anarquisme. Hi ha com una transfusió. Representa, hi ha un moment donat que es produeix un punt a la societat catalana en què la CNT es converteix en el punt de coalició d'aquelles forces que no volen la reforma del marxisme. I aquí hi ha un element que a mi m'és agradat posar la imatge, però passa que no vaig fer-ho amb temps de demanar-ho, que és el míting de Montjuïc de la CNT. El míting de Montjuïc de la CNT es produeix, ho explico bastant, després de les primeres eleccions democràtiques. O sigui, primer hi ha els mítings de tots els partits que els deixen presentar-se a les eleccions.
política i en tots els partits que es presenten. I el mític majoritari que hi ha és un d'Esquerra Republicana, que no es pot presentar com a Esquerra Republicana, va en coalició amb el Partit del Trabajo d'Espanya i l'Estat català, i fan un mític a Montjuïc. I es calcula que hi ha 150.000 persones. És el mític més gran de les primeres eleccions democràtiques de l'Estat. I llavors, ja quan han fet les eleccions, li deixen fer un mític a la CNT. I clar, sembla que tot ja està adonat, ja la transició ja està avançant, ara que hable la CNT. I la CNT a 300.000 persones. Les fotos són impressionants. I jo estava allà emocionat. I això intento lligar-ho en el llibre, eh? Intento lligar l'experiència personal meva a les persones amb això. O, per exemple, la dona de Montreux Llibres que parla, que ella explica la seva experiència quan veu la gent que té davant, i jo tan pequeña, cuando no había hablado nunca en un mítin, una cosa tan grande. Clar, però aquestes 300.000 persones, sembla que, bueno, un mítin de Montjuïc, això no surt de cap llibre. I nosaltres, tot només, arribem a dir que un mítin de Montjuïc. I tot queda molt muchos. Compte! D'on surten aquestes 300.000? Aquests 300.000 només van anar al mítin de Montjuïc o feien coses? I què? Si feien coses, quines coses feien? On estava? Qui era? I llavors el llibre va donant voltes i els va trobant. Gent que surt entrevistada, gent que no és anarca, però que va anar al mític i no esperava tant, en diuen. O sigui, gent que estava funcionant en rols autogestionaris, assemblearis, però que no es deia anarquista. Gent senzillament que va anar a escoltar la CNT perquè volia escoltar la veu dels que no volien la restauració borbònica i la reforma del franquisme. 300.000 persones allà. Anem a buscar-los, he anat a buscar-los, eh? Això és un dels objectius de la llibre. Una cosa curiosa, agafes la sòlida després del mítin i hi ha només un article que parla del mítin i diu que va ser una merda. Impressionant. Jo més d'una vegada parlo de que a dintre de la CNT hi havia molta gent que treballava a la contra. Perquè és cert que el mítin de Montjuïc que es van dir, no tot van ser certs, no? És igual, això tu a la reunió del sindicat, allà no sé què, aquest m'ha cagat, aquest altre no sé quant, ho haguéssim tingut de fer d'una altra manera. O sigui, van prou, van intentar equilibrar, eh? Però tu a la sol hi treus gran mítim, la Barcelona anarquista no sé què, o la CNT ressurti. Tu fas primera pàgina amb això, doncs no surt a l'últim pàgina un article que es carrega el mítim. Dius, ostres, és que jo crec que ens hem fet més mal nosaltres mateixos a vegades que el sistema. Jo ara ho he viscut a Gràcia. Vull dir que no ha faltat la policia. Ja ens ho hem fet nosaltres. I això, doncs, en el capítol que dedico al títol de la ballada, quan parlo del cas Escala, sí que recullo molta informació, en el sentit que jo crec que queda molt clar que va ser un muntatge policial i què tal, però no em quedo aquí. A mi el problema està com és que, o sigui, perquè jo estava a Alemanya aquella, contra els pactes de la Moncloa. I vaig escoltar l'Enric Marco pujat del cotxe dient ahora todo el mundo acá sabe que vamos en la preocupación, i estava amb un company de la Gran Llibertat i de la Verneda que diu, bueno, pues vamos pa casa i que ningú imbécil meta la pata. Teníem clar que el perill allà és que algun imbécil metés la pata. Llavors, primer hi ha el dolor dels companys que van ser torturats i tal, per haver tirat un compte, haver fet una bretolada, però després penses els treballadors que treballaven a l'Escala Roig, que no hem reivindicat encara prou. Els primers que hauríem d'haver reivindicat com a sindicat eren els treballadors afiliats a la CNT que van morir des d'allà. I és cert, la intenció dels que van tirar els còctels no era matar els treballadors, ni era provocar aquell incendi. De fet, els còctels poc van provocar. Però cauen en aquesta trama. Si no ho desmuntem, si no som capaços, com a moviment llibertari, de protegir-nos d'aquestes borrades, molt, o sigui, a veure, els que van fer-ho tenien limitats, menys el Cuevas, que tenia 20 i poc, els altres tenien, eren molt joves, no? Hi havia un ambient determinat en aquella Barcelona, però vam caure de trampa. I allò ens va fer un mal grandiós. I allò va desfer
a nivell de barris i tot. Vale? Bueno, els llibertaris, a part d'estar a la CNT, que va ser el gran dinamitzador, el gran polo d'atracció, fixeu-vos en les jornades llibertàries, que produeixen poc després del míting, i que no hi van 600.000 persones. I la CNT ja està darrere això, però no és la CNT qui dirigeix això. Hi ha tot un món contracultural a Barcelona, que està al voltant de Ajo Blanco, que està al voltant de la música, que està al voltant dels canutos, que està al voltant de certs locals que van apareixent, com seria la Carme, com seria la Pizzeria de la Revolta, com seria la Barcadabra, tot aquelles rambles, aquell underground barceloní. O sigui, a veure, una cosa és el sindicalisme de la CNT i una altra cosa és el món grup per Sant Jordi regalant carxofes per les rambles, on han a pixar el cel. Era un moment complementari, estaven les dues coses juntes, però hi havia tot aquest altre moviment que no estava des d'ací. Quan agafes, per exemple, l'Ateneu Llibertari de Sants, que per mi és el més emblemàtic de l'època, hi ha un senyor que és fill d'un dels ateneistes que ha fet una tesi doctoral i ha entrevistat, no sé, una corrada d'ateneistes de l'Ateneu Llibertari de Sants. I resulta que la meitat estaven afiliats a la CNT i l'altra meitat no. O sigui, a part de la CNT hi havia tot un altre món que corria pels barris. I llavors els ateneus universitaris van existir i aquí entrem en els mateixos. Agafes el llibre que és a la Barcelona Rueda i la veu parla dels ateneus universitaris i dos obren els 76 i van estar amb la vaga de Roma. Mentira, bon dia. A l'any 76 no hi havia cap, cap ateneu universitari obert, perquè la transició va ser més dura que això. No sé Julio Franco i la llibertat. Franco es vol, el 20 de novembre del 75, passa tot el 76 i fins la primavera del 77. No es poden obrir ateneus llibertaris. Ni hi ha un procés de cohesió per obrir-los de gent, ni hi ha tampoc el marc legal. I de fet, els primers ateneus llibertaris s'obren com ateneus culturals perquè legalment no es poden obrir com ateneus llibertaris. I llavors, a la primavera del 77, se n'obren quatre. Primer el de Sants, després el del Clot, després el de Gràcia, després el de la Verdera. Sants, Gràcia, el Clot, al setembre s'obrirà Poble Sec i Sant Andreu, barris històrics on hi ha una tradició. La Verdera és una... comencen a aparèixer ateneus llibertaris doncs, a la primavera del 77. I llavors resulta que en ningú lloc surten. Jo he estat buscant. I ell ha arribat fins l'any 84 per posar el de Reus. Me n'han sortit 32. 32 ateneus llibertaris. Home, hi havia qui tenia 200 socis i la majoria, doncs, a la trentena, per poder obrir un ateneu, per poder pagar un lloguer, per tal, necessites un mínim de gent. Vol dir que hi ha tot un mogollon de barcelonins, la gent del cinturó de Barcelona, però hem trobat una Lleida i alguna Girona, doncs, que estan en això, és un moviment de gent que es forma en aquella època. Ara bé, aquests ateneus llibertaris s'obren sense un local. I s'obren en locals cutres, els que troben, perquè les subvencions aniran a muntar les associacions de veïns, després els centres cívics, els diners aniran cap als que se'n passen la reforma del franquisme. Però en els ateneus llibertaris no arribarà ni un duro ni tampoc el demanaran. Reconstruir els locals aquests i assentar-los és una feinada, i el de Gràcia recullo com es va robar ciment aquí, com es va robar no sé quant, per poder arreglar el local. Bé, llavors, si s'han format el 77, el del Xito s'obre el gener del 78, i el 78 ja tenim el Carrascal. Ja veiem que, i allà, el moviment ja entra en col·lapso, fins als 5è congrés, que és el 79. No hi ha temps perquè aquests ateneus es consolidin ni facin una gran feina. Però van existir. I van ser un element, va ser molt el que van prometre, el que van encetar, el que van dinamitzar i després no va arribar a ser el que prometia. Doncs idealitzar aquells ateneus llibertaris, com ara ja està fent, com que, ostres, allò va ser el fin del món. No. Ara bé, veure que van existir,
es van formar, les diferents corrents que hi van confluir, perquè, per exemple, no és el mateix el que pensava Félix Carrasquer, que té molt a veure amb la formació d'Alta Gràcia, el que pensava Francesc Boldú, el que pensava doncs, Lluís Andrés Dedo, o sigui, diferents personatges que van influenciar amb la reconstrucció dels ateneus en concepcions molt diferents del que havien de fer. A veure, més coses d'aquests ateneus. Bueno, però és que, no, aquí, és que la Gràcia no està amb els ateneus. Està en tot el moviment, perquè hi ha 18 col·lectius que intenten obrir, que no llibertaris, com el que hi trobat, i que no arriben a obrir-los, però que existeixen. I després hi ha la tira de locals, que no es diuen ateneu llibertari, però com si ho fossin. I aquesta, la suma de tot això, és el que és. Si anem al clor, trobem Ateneu Llibertari, que es diu Institut Itàlia, que tanca perquè tenen un problema d'heroïna, d'infiltració policial, i tanquen amb tiros un desastre. Aquests són molt radicals. Abandonen la coordinadora d'Ateneus Llibertaris perquè consideren que són reformistes. I duren uns quants mesos i tanquen. Però després hi ha l'Ateneu Popular del Clor. I l'Ateneu Popular del Clor trobem a Toni Castells, que es va venir l'any passat, trobem l'Ignasi de Llorenç, trobem tota una sèrie de narcos, però que no han volgut posar el nom d'Ateneu Llibertari, que han volgut tenir popular. I trobem a moltíssima gent que no es defineix com a llibertària, o alguns, com per exemple la... aquella companya que hi havia ensenyament de CGT, ai, ara no recordo com es deia. Bueno, que diu, el primer lloc que vaig sentir parlar jo de l'anarquisme va ser l'Ateneu Popular del Clor, que a més entra a la coordinadora d'Ateneus Llibertaris i té 200 socis, parlen d'ecologisme, fan... I després hi ha un altre Ateneu Popular al Clor, que aquí estan trostos i tal, que fan una crítica frontal a tot el model de centres cívics, el model de transició. Per tant, en un moment donat tenim en el Clor un Ateneu Llibertari, un Ateneu Popular que és llibertari i un altre Ateneu que és popular que és d'extrema esquerra. Ostres! I és el que és interessant. En una xerrada, parlant de temes llibertaris, va explicar que alguns no van funcionar poc, i que els que van funcionar més són aquells que sorgeixen de grups que ja treballaven abans dins d'associacions de veïns. I que estaven dins de les associacions, que les associacions van agafar un paper tirant cap a la via electoral i el control dels partits polítics, i que llavors ells van optar per... La guerra dins de les associacions la van perdre i van anar a muntar els col·lectius llibertaris. Aquests, sigui el de Sants, sigui el de Sant Andreu, impressionant el de Sant Andreu, sigui el de Gràcia, sorgeixen d'aquests col·lectius que treballaven en el barri prèviament a la guerra. I són els que tenen més arrelament en el barri. Pues va haver un company, un anarquista, un anarquista, que es va emprenyar. ¿Cómo te atreves a decir eso? Los anarquistas no han molestado nunca en las acciones de vecinos. Dic, bueno, pues tú lo dices tú, pero yo... És que hi vaig començar a dir noms de persones que coneixia que hi estaven. Aquests havien fet una feina que no era d'església, no era de muerte al Estado y toda la anarquía. Era la Gràcia lluitar contra la viola. I aquests són els que quan munten la teva llibertat i darrere d'ells va gent, perquè tenen coses molt bé, a part de la religió. Clar, la religió hi ha moltes. Per parlar de la religió anarquista, jo em quedo la teòlica que està molt més estructurada. Llavors hi ha un espai que no és religiós, que és híbrid, que està ple de contradiccions i de gent que es movia a fer coses. En el cas de Gràcia, el Joan Olives, un llano, que cotitza tota la clandestinitat de la CNT, que sempre s'arrepenteix d'haver tornat de França perquè és que estava la seva dona a Barcelona, i que ell i la seva cosa eren els presos, perquè els del PUM el van posar a la presó durant la guerra i estaven contra els presos. I ells anaven amb xirinacs a rebre hòsties i durant anys va estar recollint fruites al mercat per solidaritat amb els presos. I els portava cada setmana menjar els presos. Però el que els tocava, que a ell era igual, que són comunes, sociales, polítics i de què partido. Ell el que estava era contra els presos. Però el Joan Oliva va ser fonamental a dins de la presó. És aquest tipus de gent que és la que hem de comunicar i que com a artistes ens interessa. I si no, com a artistes, no sé, com a persones. I van existir en aquell moment.
i van ser els ningunejats, els que van sortir també. Els que tenien moltes coses a dir i explicar, i que van tindre una interessa en dalt, diguéssim, i que per això no van medrar, i per això després no van tindre res. No sé, no es recorda ningú més que els que van conèixer. Val? Quan això ho reivindico. I en concret reivindico una associació de veïns, el Camp de Grassot, que ningú sap ni què és el Camp de Grassot. El Camp de Grassot és l'Eixample de Gràcia, en el segle XIX. I allò neix, diguéssim, la part més obrera de Gràcia era Gràcia Nova i el Camp de Grassot. I era on es va anar desplaçant més gent d'anarcosindicalista. Abans hi havia grups de roixistes que van ser animats, Esquerra Republicana, sectors populars. Hi havia aquesta tradició al Camp de Grassot. I als anys 70, els jaios que portaven la cooperativa, perquè les cooperatives segueixen durant el franquisme. Aquí explico una mica la història de la cooperativa de l'Espigoladora, fundada per la feminista. Doncs en aquest film, ells volen recuperar, per més bona frase, la ciutat de veïns, les festes majors, i trobar... I els nens apareixen per allà, i resulta que tenim doncs, un vicepresident de la ciutat de veïns, que era capital de l'Una de Rutli, que havia estat fundat junt amb el Parcerillas, i ens explica. I els joves, doncs, uns que surten d'un grup d'esplai, que els productors són anarquistes, els altres que venim de l'Acadèmia Saneres, que també veníem de les joventuts anarquistes a Catalunya, no ho sé. Tots aquests grups anem al davant allà i tenim la primera associació de veïns a l'Eixample, que és assembleària, que peta tots els marcs de la Federació d'Associacions de Veïns, de tal manera que la Federació d'Associacions de Veïns no gestiona la seva legalització fins que no estan fora de nosaltres. O sigui, arriba un moment a Barcelona que és il·legal el Pore i la ciutat de Veïns que han de Grassot. I poca cosa més. I el Pore perquè en els seus estatuts es nega a acceptar la monarquia. I nosaltres perquè no gestionem els papers per legalitzar-nos. Llavors, aquesta associació de veïns, clar, explico molt aquest barri, les arrels d'aquest barri i la lluita per la Sedeta. Penseu que la Sedeta, doncs, les associacions de veïns, la Federació d'Associacions de Veïns, després en exposicions, explica que és la ciutat de veïns, la família que aconsegueix allò. Bé, jo explico que la ciutat de veïns, la família pensava que allò no es podia guanyar, que van donar un suport legal en un moment donat, però que el moviment va sortir de patar amb la ciutat de veïns a la família, crear una assemblea, que l'Assemblea de la Sedeta, amb el suport del ciutat de veïns que han de Grassot, i ocupar la Sedeta, amb l'opinió en contra de la gent del PSOE de la ciutat de veïns a la família. És molt fort quan em vaig trobar l'exposició aquesta del 2009, que explicava a Barcelona, amb lluïs veïnals, que explicava que la ciutat de veïns a la família havia aconseguit. Això em va picar molt per escriure això, Llavors, l'ocupació de la Sedeta comença, el primer acte de l'ocupació és una assemblea de l'acció de veïns on decidim funcionar de manera assembleària. Hi ha uns senyors del PSC que es proposen per a presidents, surten allà a vegades pràcticament. Són 200 persones amb una assemblea de barri que decidim funcionar assembleàriament. I la Sedeta es guanya perquè el dia que allà qui feia el pelotazo era el Semanari. És un demòcrata de tota la vida. El Samarang era president de la Diputació i una zona que havia de ser zona verda ho convertia en uns blocs de cases, de 5 pisos, amb pàrquings i tot una cosa. I quan ja començaven les obres, van aixecar aquell mur de contenció per començar les obres, per protegir-les. I nosaltres, quan vam sortir de la reunió, vam anar amb Malls, amb el president de la ciutat de València de la família, dient, no ho feu, això no ho feu, i vam patar tot el mur aquest. I és quan es va parar la construcció de pisos a la Sedeta. També vam ocupar la Caixa, vam fer manifestacions davant de la plaça Sant Jaume i vam estar ocupant allò durant 2 anys i va ser un hervidero d'iniciatives. Fins i tot vam fer una xerrada sobre la vaga de benzineres i una altra contra els pactes de la Moncloa. O sigui, estàvem allà ocupant allò. Allò s'ha mort, ho han tapat totalment. De fet, la ciutat de veïns, l'any 1985, treu un butlletí que parla de que gràcies a l'Ajuntament i a la Generalitat tenim allà la millor plaça de Barcelona, de Roger de Barcelona, i en tota la revista no hi ha ni una sola al·lusió a la lluita veïnal.
i a mi em pica perquè em vaig dedicar dos anys a estar allà tot el dia picant pedra, perquè vam entrar allà i estaven en runes i vam estar aixecant, o sigui, tinc les fotografies, que això no sé si la Fundació es pot interessar, però les tinc en PowerPoint, hi ha les fotos de tota la gent que participava allà. I a més és bo, perquè veus el piquet és aquest, i de la seva avançada no ho sé ningú. Llavors, això acaba amb centres cívics. I aquí acabo el llibre. L'acabo explicant el que representa els centres cívics com a enfonsament, com acabar d'enfonsar el moviment veïnal. I tota l'oposició que hi ha, i de fet parlo de l'Ateneu Popular de Nou Barris, que una miqueta és l'únic que aconsegueix tindre el nom d'Ateneu Popular i un cert control popular, diguéssim, perquè allà hi havia més força, sabent perquè era un mes, i també la presència anarquista, era molt notori allà, jo crec que en altres anarcos van aconseguir vertebrats en el moment. I en canvi, al Camp d'en Grassot, doncs, va haver un moment com el perdre peu, i va haver una aliança entre nacionalistes i estalinians, vam anar cap a la perdre. És el final de la transició. Faig alguna al·lusió al 23F. És que una altra vegada això no. Vino el rei i salvó la democràcia. Però clar, aquí no l'explico, però jo podria explicar les converses amb el Paco, amb el Veneno i tal, de què fèiem. Clar, a veure, claro, yo no quiero que me maten. No, tal, ¿qué hacemos? Bueno, pues si hemos de salir, salimos. Si hemos de disparar, no disparar, no. Contra la gente no disparamos. Entonces, ¿qué hacemos? Pues a los mandos, hay que disparar a los mandos. Pero entonces, y yo, yo me iba a pasar muchas horas durante las vueltas a qué mandos disparábamos y a qué mandos entregábamos la compañía, porque no andaban proclamando el mismo libertario después de matar a los mandos, a qué mandos entregábamos la compañía para luchar por la democracia. Y allá el rey no estaba. Estaba el Paco de la CNT, estaba el Veneno, estaba el Ricky, i aquesta gent ens han eliminat, no existia. Un rei de nostra corona. I que, a més, era una mitja. Bé, doncs això és això, el llibre. Val? Hi ha molt sentiment, hi ha molta vida, hi ha moltes il·lusions de molta gent que m'explicava les seves històries, que he anat salpebrant per aquí. Jo faig una mica de director d'aquesta. Hi ha trossos en què no tinc documents, parlo més de la meva memòria, però majoritàriament està molt documentat. O barrejo el document personal amb la notícia que surt al diari, o a la Soli, o a una revisteta de Taneu. I aquí cal dir, abans d'acabar, que a part dels amics, que van passar molta informació, em vaig passar moltes hores a casa de la Riaca, al Pavelló de la República, però sobretot a dos llocs. Un és a l'Ateneu Europeu i l'altre a la Fundació Solorosa, on hi ha molts fons sobre els Ateneus Llibertaris. És molt curiós. Per exemple, trobes les actes de la coordinadora d'Ateneus Llibertaris. Però a qui prenia l'acta eren persones diferents. Qui on les porta l'Ateneu Enciclopèdic, les actes no són iguals que les que teniu vosaltres. Però a lo millor la persona a una reunió va anar, a un altre no, o ho va reflectir de manera diferent. Però és molt curiós anar cotejant. I alguns d'aquests ateneus expliquen les revistetes aquestes, que ningú no ho diuen elles. Hi ha un treball periodístic molt bo. O sigui, per exemple, a la vaga de Benzineres, on he trobat una explicació més detallada del que va passar, és en una revista de la Premi Libertari de l'Oest. I clar, és allò que els historiadors no consulten. O sigui, la Soli, encara potser algú un llibre, no? La Soli, amunt. Però revistetes d'aquest tipus, que trobes molts detallets sobre aquesta transició tapada, i que, clar, els que les estan visquent, les expliquen. I sempre n'hi ha algun que és una mica organitzat i ho explica bé. Hi ha altres que ja tenen. Són revistes que tenen molt valor perquè tenen... Està, per exemple, d'aquí a Sants, la Vot Cinema. És una revista preciosa. Hi ha escrits molt bons. Planteja, per exemple, l'any 77, el tema de la vivenda, i el tema de construir vivendes cooperatives i fugir de les màfies immobiliàries. És que t'ho plantegen. I a Sant Andreu fan un projecte de transformació del barri
a través de l'acció de veïns, perquè els anarcos són la majoria de la comunitat d'educació. I, ostres, és que plantegen fins i tot bosses de treball, assegurances per compartir, o sigui, per garantir els problemes de la gent econòmics, tal, tal, tal. Tot, o sigui, no és allò dels anarcos, aquella imatge que tenim de la litrona, que és la que ha quedat després en un lloc, sinó de gent que estava, gent amb capacitat que estava treballant. I ens van derrotar, però la pitjor derrota seria que això no ho poguéssim recordar. I a més encara, encara va sonar. Ja està, ara ve. L'has fet ni 540 minuts, eh? Que no has fet ni un minut per pàgina. Que no has utilitzat 540 minuts. Ah, n'he fet 40 minuts? No, sí, no. Has fet, sí, 40 sí. 540, no. Dic una part, un per pàgina, no? Home, doncs, la veritat és que són les vegades que he explicat més, més tot el que diu el llibre. Sí. I m'han quedat moltes coses, eh, per dir. Sí, clar. Quan hagi llegit el llibre, sí. Preguntar-nos coses. Després jo... hi ha coses que dius, i això que t'ho ha dit, jo m'ho miro després i dic, doncs hi hauria un capítol que diu la presència llibertària al barri de Barcelona i la davallada al Camp de Moixa. Això és un capítol. Haurien de ser dos. Per què n'he fet un? Dos. O sigui, hi ha coses que entren dins de... Però darrere del llibre, que a vegades hi ha coses d'aquestes que sembla que... Bueno, no. Hi ha, per exemple, que a mi m'agrada molt sempre la novel·la i m'agrada molt, per exemple, Dos passos, aquesta novel·la coral. John Paul Sartre, Los caminos de la libertad, que es fot tres totxos, i és una novel·la coral. Les pel·lícules del Berlanga, tot això, Berlín Alexanderplatz, tota una sèrie d'escrits que, a més, a Dos passos que estava llegint quan va començar a escriure això. I llavors, aquí darrere d'això, hi ha això també, hi ha una part que és novel·lística, no en el sentit d'inventat, no hi ha res inventat, però sí que a l'estil, és a dir, hi ha una mica que és que el Xavi sembla que vagi amb una càmera de filmar i que estigui fent un documental, i va lligant, pom, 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 pom. Aquest és l'estil que pot semblar innocent, pot semblar que això no està pensat, no, sí que està pensat. És més, la història dels anònims, la història de com es formen els moviments socials. O sigui, jo a Thompson l'he estudiat, a Thompson i a tots aquests. La història oral, la importància de la història oral. A Fraser l'he llegit, però jo tinc molt clar que la història oral, si no la barreges amb documentació, permet moltes disgressions. Per tant, per això hi ha l'esforç de barrejar història oral amb documents. I els documents, de posar-los tots allà, pel de pàgina, pam, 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 pam. Per què? Perquè si el punt flèpula, si faig només història oral o memòria meva, és dir, això t'ho inventes. Llavors, està documentat als peus de pàgina, és una animalada. Llavors, jo els volia sota de la pàgina, però de l'editorial me l'acordava que era una. És una mala passada per l'autor, perquè la majoria de notes a peu de pàgina simplement és la referència, però hi ha trossos que a mi em semblava que era una disgressió, que trencava el ritme de l'escrit, i hi ha explicacions que són bones, que estan posades a caldades. No he tingut ningú que m'hagi corregit i m'hagi dit això o aquí. Llavors, sí que si teniu la paciència de buscar tot, doncs algun peu de pàgina d'aquests val la pena algun aclarir. Altres és simplement com podeu trobar la producció. No, alguna cosa? No sé, el Xavi, per exemple, que va viure a l'altra llibertat de Gràcia més tard. No sé per què vaig fer jo. No sé, ho dic perquè... Jo tinc la sensació que jo... És que clar, o sigui, jo quan marxo de la teva llibertat de Gràcia, perquè si te n'adones, no sé com eren la resta de Ateneus, però el de Gràcia funcionava a base de quinta, hi havia una quinta, que és la quinta que hi ha la teva. Després de la quinta, des de la Pajarraca. Després de la quinta, els ocupa. I així, jo estava en la quinta de la Pajarraca. I marxo, clar. Totes les quintes s'acaben un dia i marxo.
vaig marxar més o menys quan ets el van cremar. No sé què et recordes, ets el van cremar. Quan el van cremar, sí, quan sí, sí. Cremar. Sí. Ah, sí. Pues, allò va ser. Jo marxo, jo tenia la sensació que la meva pinta ja era més xunga que la vostra i que les que tenien després eren més xungues encara. Molt sorbitos. Sí, doncs no sé, a saber, és la sensació que tenia. I llavors, quan torno a contactar, que ens veiem un dia allà al local nou, dic, hòstia, s'ha fet un canvi, no? La puta d'or, que ha arribat que està tot, la biblioteca un altre cop on deu mana, tot així, no? I després m'expliques tu, pues, tampoc. I clar, te quedes una mica així. O sigui, jo la sensació al final que tinc de tot això és que hi ha moltes estructures volàtils i que queda les diverses confederacions i la CEI. I tota la resta són estructures volàtils. No sé com dir-ho. Ara, a Gràcia ha sortit, hi ha un historiador de la Festa Major de Gràcia, Pep Fornés, i ha fet un llibre de la Festa de Gràcia. I dels anys 80, al 83, 84, abans del canvi de gent, i es farta de citar l'Ateneu Llibertari de Gràcia i les coses i la incidència que tenien al barri de Llibertari. Jo quan ho llegia, el recordava coses, que en el llibre no surten perquè em quedo abans, i dius, ostres, sí que és cert que van fer tot això, ostres. I després es va convertir en el que es va convertir, saps? I fa molta paneta, perquè... però jo crec que això és la lluita nostra sempre, no? Tenim un enemic, que és el capital i tal, però hi ha un altre, que és aquest concepte de llibertat tipus Ayuso, de no responsabilitat, de... Sí, clar, vull dir, ara últimament hem viscut doncs, que la màxima revolució era no portar mascareta en els actes que es feien quan apareix la pandèmia, no? I jo ho hem viscut allà de Gràcia, jo ho he passat fatal. Perquè mira que sóc desastre amb la mascareta i la merda, no sé què, però una cosa és això, una altra cosa és el respecte cap a la gent. Sí. No, és que hi ha molta gent que no ho vol dir aquí. Bastes, si us obliguen tots. Però aquest riu segueix, eh? A l'Elena Villanueva m'ho deia, diu, a Madrid salen grupos y siempre el marxismo está... Y en Barcelona salen grupos y siempre el rerefons libertario no está siempre. Perquè per sobre de l'estructura, dels col·lectius i tal, hi ha tota una cultura de base que es va transmetent i és un riu subterrani que està. I que suposo que en algun moment, perquè també l'anarquisme al segle XIX va haver un moment que s'enfonsava, fins que van ser capaços de generar la CNT, Solidaritat Obrera i CNT, i llavors pum, va tornar. I llavors jo també tinc l'esperança de que això passarà també una altra vegada. No sé de quines formes, perquè no podem preveure, però que el rerefons llibertari no s'ha acabat a Barcelona ni a Catalunya, que seguirà fluint per sobre moltes vegades dels mateixos manifestes. Has dit una cosa de la teoria de los barris, el domini, que si hi havia un predomini de narcos i per sobre quina. Jo no diria tant això, dir, sí que hi havia, perquè també ens va tocar molt, el Canyades i el Cueva, que el tema Escala ens va tocar molt perquè fossin d'allà, però jo no crec que va ser tant això. Jo, el que vaig veure és que la típica jo de contra Franco un xaval molt fort, i l'ha fumat també amb el fill en un altre moment de passar per sobre, però fem entorns de partits i tal, però que s'anava amb ell, no sé què. La gent de l'Ateneu també era una mica un gravat de gent que hi havia una reivindicació molt clara, que s'havia aconseguit i que es volia que jo fos realment una cosa pel bar. I que també era, no es volia fer un Ateneu anar, perquè no es volia definir. I tot anava bé, fins que arriben les eleccions polítiques, les primeres. I aleshores, paf, jo soc del PP i no me n'ha de fer. El més derechoso era un PSC el que havia i quasi allò. Un PSC era un... La resta era tot, la MCR, la BRC, tot el que podia ser. FRA, de tot. I aleshores, és com que al moment, en una reunió d'aquestes ciutats, com que es miren i se la cara i diuen, que van repetir amb el partit, que som els 18, però el meu que som els 25, però el meu que no sé què. Jo crec que va ser això, que fins i tot tota la gent de partits en aquell moment s'ha donat de... com
continua, i durant les eleccions, i fet saltant, i veig els seus cartells i no els altres, i tal, però més que els llibertaris hi fossin molta gent allà, és que els que no ho eren, els que eren molt marxistes, realment es van adonar d'això que nosaltres se'n deien sempre, els partits que dividen i separen no sé què. Crec que això era un tema de barri que està... Va canviar el paper de Lloy, no? Que estava de Lloy també, era... Lloy. Lloy. Sí, el Lloy és... Sí. D'arra, que aquesta... Sí. No, no, evidentment sí que hi havia un parell de persones a la casa, molt de pes, però bueno, jo me'n recordo en aquells temps, una mica abans encara, que un par de baretos que jo hi ha, hi havia un que justament es deia Los Propietarios, i allà hi anaven en cap de sotava, i no tenies un bolígrafo per pesos, compañero, i te metia el bolígrafo per pesos de la CNC, que va a la mesa, i encara, en aquella zona no era legal, i sostrat n'hi havia, sin dubte, però no sé si que va tenir un popular fos popular i no ho hagués, era tan mèrit nostre, que una cosa seria, o dels més amants que estaven més treballant allà, com realment del de mèrit claríssim d'això. Va crear una dinàmica? Sí, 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 la dinàmica estava molt bé. I ha anat baixant, senyor, una altra vegada. Sí, com això ha anat baixant i s'ha anat institucionalitzant. Et volia fer un petit retret, si m'ho permets, també, de la Verneda, perquè és curiós el tema. És curiós el tema de... Bé, la música d'aquí, perfectament i tal, neix fonamentalment perquè el Julio de l'Amo doncs posen allà el motor, troba un càrtel i les vienen del CNS de la vertical. El Pena i el Julio de l'Amo, que són els dos que estan a la part, que en fi, els posin incorporats, però són de la vida i estan aquí, aleshores, quan aconsegueixen allà el local, etc. Aleshores, també seria una certa reflexió de com l'etiqueta aquesta d'allà, quan clarament aquesta gent està en el possibilisme, per dir-ho així, no? Però el retret era aquest, el retret petit és, et deixes la veu impertinent, et deixes la ràdio, també en aquest moment, just els últims temps, potser, sí, però surten també aquestes ràdios lliures una miqueta inspirades amb alguns d'aquests. Sí, en Pablo, una cosa ser, sí. Una lliure, que a més a més admeteix que n'hi ha les coses en però és que, saps què passa? Que em van sortint coses. És que això no està acabat. El que passa, a veure, i sobre l'anterior llibertaris tinc com unes gairebé 200 pàgines més escrites, però no sé i està sense acabar. Sense acabar perquè d'alguns atalleus, com per exemple el de Sant Andreu, o el de Sants, o el de Poblet, tinc una quantitat d'informació de Gràcia. És que 30-40 pàgines d'algun d'ells, amb tots els actes, amb tot el que... I d'altres no tinc gaire més res. I vaig pensar, trec primer aquest llibre i llavors diré que faig un segon i llavors aquí sortirà la informació que em vol. El que passa és que no vaig calcular que això tiraria un muntatge en sortir. I ara la veritat és que ja... És que un altre llibre que es podria fer que és sobre el que costa treure un llibre. Sabeu que ha patit diversos intents de censura? Això, ahir, quedarà filmat? Sí. Si vols ho tallo, No, però he tingut problemes amb diverses editorials diferents. Editorials, doncs, per exemple, la Maria de Montserrat em va demanar que retirés el capítol que parlo del Martín Villa. Això és el pare Massot. Això ho explico, guapo, guapo. Això és el meu cosí, cosí de la meva. Un cosí d'aquests que t'ha fet de tiet, pare, jo què sé. És el que em va quitar el cap que ha fet el llibre perquè me'l publicava la Maria de Montserrat. I jo li vaig dir, Joan, jo puc escriure, però la Maria de Montserrat no em publica això. I ella em va dir sí, perquè l'editorial la porto jo, és cert, Joan Saceres, que vaig buscar, era la persona que portava l'editorial. Jo l'únic que haig de dir-li és el pare Massot. Escolta, que publico això. I el pare Massot em dirà que sí. I jo li vaig dir, Joan, el pare Massot em dirà que sí. Sí, em dirà que sí, que a mi no em pot dir que no. I el més a més, si publiquem de tot. Jo vaig fer el llibre i el va llegir el pare Massot. Llavors tinc l'explicació, el pare Massot no va parlar amb mi, va parlar amb el meu cosí. El meu cosí m'ho explica així. Molt interessant aquest llibre. Aquest noi li té mania als comunistes, oi? Diu, sí, sí, no, diu moltes coses que no se'n sap res, s'ha de sortir. Diu, però clar, i això del Martín Villa. Diu, i clar, diu el pare Massot, el Martín Villa
És cert, eh? Nosaltres aquests temes del terrorisme a l'estat passem de puntetes, però el Martí Pilla, jo espero que el meu cosí m'ho expliqués tal com ho va dir per la sort, no és culpa meva, i el meu cosí va morir aquest estiu. Llavors, doncs, diu, el Martí Pilla va voler fins i tot empresonar el pare Prior, però després va venir el terrorisme, i estava emocionat. I ara li porta, clar, a uns anys, tot el d'Endesa. I tot el que publiquem, com a Maria de Montserrat, els hi publiquem tot el d'Endesa. I nosaltres no li podem fer aquest lleig a Martí Pilla. I llavors digue-li al teu cosí, si no li fa res, traiem aquest capítol, que total, el llibre és molt llarg, i tal, traiem aquest capítol i ja està. Dic, Joan, jo això no ho trec per, jo trec per explicar això, dic, a més, si jo trec aquest capítol, els meus col·legues em vegen. O sigui, és que com podem parlar de la transició sense parlar de Martí Pilla i del terrorisme d'estat? Total, que no va sortir. I a partir d'aquí va entrar amb unes rutes editorials que, afortunadament, els companys del Tarull, al final, van agafar-lo. Els hi ha costat 7 anys fer-lo, però me l'han fet. I llavors ja ha sigut un embaràs molt llarg. De fet, la veritat és que em fa il·lusió presentar-lo i tal, però dius, ostres, quina tortura treure un llibre. Jo pensava que era més senzill, ha sigut molt dur les negociacions, eh? Editorial Pagès, també, va voler censurar uns capítols, alguns anarcos, aquestes crítiques que feia a la violència anarquista, que no calia posar-les, o sigui, de tot. Aquí està, que es fot. I a més, qui el vulgui, qui tingui la paciència, que també necessita, però qui el vulgui llegir el poc. I ara, de fet, ja no queda totalment tapat, per exemple, coses com els atacs llibertaris o com la sabent. Va fer molta ràbia el Pepe Ribas a l'exposició de Polanco, perquè va posar saber el 50 tenia llibertaris. No és veritat. Jo us he comptat, 32, potser m'han saltat un. 33, però 50 no. Per què n'hi ha 50 si va ser 32? Que no són molts, 32. No fem esglésies, no fem mites. Intentem parlar del que vam fer amb les nostres deficiències. Jo aquí dic alguna animalada que vaig fer jo, que després hi pensava, no sé si ho hauria d'escriure. Fem això, siguem conscients que estem carregats de contradiccions, que ens movem amb la contradicció i que els moviments socials són així. Qualsevol moviment social que busqui impureses està condenat a convertir-se en una secta i no s'ha d'estar. Ja.